Entrevistem Ariadna Blanco, d'Ajuda a l'Església Necessitada, una fundació de la Santa Seu que actua a més de 150 països on es fa necessària l'ajuda humanitària. Què està passant a l'Orient Mitjà? Estem veient que ha sortit molt als mitjans de comunicació tot el tema de la guerra de Síria, que ens deixa el cor encongit, no? I també el conflicte a l'Iraq, però el que no sap la gent és que està havent-hi una neteja de minories, entre elles la cristiana. Per posar un exemple, l'any 2003 hi havia 1,5 milió de cristians a l'Iraq. Ara mateix no en queden més de 200.000. I, de fet, la Unió Europea l'any passat va declarar que els atacs terroristes de l'ISIS o del Daesh, com diuen en àrab, contra les minories cristianes i yazidis i d'altres minories eren un genocidi. Com s'arriba a això? Com s'arriba ja o com s'arriba a ajuda a l'Església Necessitada? Jo fa 10 anys que em dedico professionalment i vocacionalment a treballar per l'Església. A mi m'ha donat moltes coses i ara jo dedico la meva vida a ajudar els altres a través de l'Església Catòlica. Estic en aquesta institució que depèn de la Santa Seu i que es dedica a ajudar els sacerdots missioners religiosos en 150 països del món on hi ha misèria, on hi ha conflicte armat o on hi ha persecució religiosa. Quina és la rebuda que teniu? Hi ha dues coses. El primer de tot, estan traumatitzats. A veure, una persona que tingui que deixar-lo posat en qüestió d'hores, perquè si no l'assassinen fredament, per el simple fet d'estar batejat, de Nazara, seguidors de Nazara, de Jesús de Nazaret, com diuen els de l'ISIS. Haver-hi de sortir... Jo també he viscut molts drames familiars amb aquesta gent, famílies cuyes al·lotes, cuyes filles han estat segrestades per l'ISIS i no saben on estan, que potser estan com a esclaves sexuals, les han venudes. Nosaltres no anem allà, vinga, teniu diners per comprar menjar, per comprar roba, mantes, tendes... Això és important, això ho fem, però no només això, sinó que donem assistència espiritual i assistència psicològica. Quines són les alternatives que tenen en aquests moments? El Sant Pare va dir que era important ajudar-los a l'origen del problema. Potser la solució no és que vinguin tots cap aquí, no? Una de les coses que estem fent és jugar habitatges perquè no estiguin en una tenda en un camp de refugiats o en el pati de la parròquia, perquè quan tens un sostre al damunt ja veus les coses de manera diferent. Quan tens una casa ja pots fer família. I també estem escolaritzant els nens. Hem aixecat barracons i les religioses que són mestres estan fent de mestres com a voluntàries, els mossens, perquè molts tenen carrera civil, els mossens que són metges fan de metge també, i els estem donant una educació també gràcies a molts benefactors d'aquí d'Espanya que ens han col·laborat amb nosaltres. Ara mateix al Nínive, la zona aquesta del Nínive, moltes poblacions han sigut alliberades, però estan absolutament destruïdes. No hi ha res. I a més, els terroristes han deixat dintre de les cases, dintre de les neveres han deixat bombes a les joguines dels nens. Qui vol deixar casa seva, la seva feina, el seu país? Qui vol? L'impediment més gran quin és? Que hi ha moltes coses, no? Hi ha contrabanda d'armes, de petroli, hi ha interessos de Rússia, d'Estats Units, d'Occident, tots són còmplices. Hi ha països que estan a la coalició internacional que també han financiat l'ISIS. Jo penso en nosaltres, jo estic en una institució catòlica, com és Ajuda a l'Església Necessitada, i nosaltres, com a cristians, hem de donar testimoni de veritables cristians. El perdonar és una opció personal. Tu no pots imposar a una persona, has de perdonar. No, això és una opció personal. I ells volen perdonar. I potser no perdonen al moment. Mira, sí, m'han matat el fill, ja perdono, no? Potser ho han demanat molt al Senyor. Senyor, ajuda'm a perdonar. Senyor, ajuda'm a perdonar, perquè tota sola no puc. Però en el món, jo sempre dic que hi ha dues bombes atòmiques, l'egoisme i l'orgull. I l'antivirus és el perdó. El perdó no s'entén, no existeix ni en l'islam ni en el judaïsme, com nosaltres l'entenem. I aleshores és un element de pau, de pacificació. Per a què el cristianisme i per a què no qualsevol altra religió? A veure, també han fet neteja amb altres minories. És que a l'Iraq ja no hi ha jueus.
els yazidis han sofert 70 genocidis en un segle. Jo vaig estar amb els caps dels yazidis, vaig estar amb un que va sobreviure de la matança que va fer l'ISIS, que en una nit va assassinar 3.000 persones i se'n va dur 2.000 nenes yazidis. I qualcú vol col·laborar amb aquesta institució? Primer de tot, nosaltres el que demanem és l'oració. No som una institució merament assistencialista. Volem l'oració de la gent i demanem, sisplau, que preguin per als cristians que estan patint tant i que són els nostres germans. I també demanem que la gent s'informi, que es sensibilitzi. Es poden informar a través del nostre Twitter, que és @ajuda a l'Església Necessitada, a Catalunya Balears, o a través de la nostra pàgina web, i també poden fer un donatiu, que és la caritat. I poden fer un donatiu amb un import molt baix. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i que hi hagi molta sort i ojalà que quan ens tornem a veure sigui per xerrar de les coses que s'han aclarit i de lo que molt que s'ha avançat amb aquest tema, no? Moltíssimes gràcies, Toni, molt agraïda.